Aquesta té la història que té és que va ser la primera cançó de la nova cançó que a mi em va impressionar, vaig escoltar-la fa molts anys i el que passa és que vaig escoltar una versió, o sigui, estic fent una versió una mica d'una cançó que jo vaig escoltar una versió, però bé, interessant perquè la versió era de l'Albert Pla. I bé, i per mi és una de les millors cançons del món. So here we go. So where